El Monument a la República. El Monument a la República ha esdevingut un dels símbols de Nou Barris. Tot i això, l'emplaçament original era ben lluny del districte. L'Ajuntament el va encarregar l'any 1932 per retre homenatge al president de la Primera República, Francesc Pi i Margall. La iniciativa es va plasmar en forma d'un monòlit coronat per una estàtua de bronze de 4,5 metres. Aquesta estàtua, obra de Josep Viladomat, es va anomenar Flama. Representa una dona jove, nua i altiva, amb una gorra frígia al cap, que sosté una branca de llorer amb la mà cap endavant, simbolitzant la llibertat i el futur. A la base hi van instal·lar un medalló de marbre amb el rostre en relleu de Pi i Margall, elaborat per l'escultor Joan Pier. El monument es va instal·lar a la cruïlla de l'Avinguda Diagonal amb el Passeig de Gràcia el gener de 1935 i el president de la Generalitat, Lluís Companys, el va inaugurar oficialment el 12 d'abril de 1936. Després de la derrota republicana a la Guerra Civil l'any 1939, el règim franquista va ordenar la retirada i la destrucció del medalló i l'estàtua. Però els arquitectes Adolf Florensa i Joaquim Vilaseca van amagar-los en un magatzem municipal del carrer de Wellington. Allà van romandre fins a l'arribada de la democràcia. Aleshores, es va voler restituir el monument al lloc original, però el canvi de nom de la plaça de la Victòria per de Joan Carles I ho va descartar. El 1986, l'estàtua Flama va ser exposada primer a la plaça de Sóller i després davant la seu del districte de Nou Barris. Finalment, la reforma de la plaça de Llucmajor, actual plaça de la República, va oferir una ubicació definitiva a l'obra. El 14 de juliol de 1990, l'alcalde Pasqual Maragall va inaugurar el nou monument a la República, un conjunt amb una estructura de ferro colat de 27 metres d'alt, obra dels arquitectes Albert Vilaplana i Elio Pinyon. A la part superior s'hi va col·locar l'estàtua Flama i a la base el medalló de Pi i Margall.